L'entrevista del dia. Doncs avui tenim el plaer de comptar amb 3 membres del grup impulsor Dones Empresa. I ara aquests 3 membres, 3 dones, ens explicaran una miqueta més què representen i què fan. Tenim a la Sílvia Domènech, justament és la presidenta, vicepresidenta. Tenim la Eva Santos i l'Helena Trilla. Val? Jo he preparat una mica de bateria de preguntes, com sempre, però també vull que elles desenvolupin una mica més el tema i ens expliquin. Qui sou i què representeu? Doncs bé, primer bona nit a tothom. Dir-vos que Dones d'Empresa és l'associació d'empresàries, directives, executives i emprenedores que va néixer el 2008 en el si de l'associació o de la Federació Empresarial de l'Alt, Baix Penedès i el Garraf. A partir d'aquí, un grup de dones que formaven part d'aquesta associació van decidir de crear-se en el col·lectiu dins de la mateixa associació per tal de donar més visibilitat i projecció a la dona emprenedora. Que aquesta pogués tenir uns espais on poder establir sinergies, fer xarxa, formar-se, informar-se i posar-se al dia de les últimes novetats i tendències a nivell empresarial. I això sí que ho tenim ben clar. Sempre posant com a fita a l'assoliment de l'excel·lència, la cura de l'entorn, la responsabilitat social, la conciliació i tot allò que té a veure amb la sostenibilitat i també, en definitiva, amb la igualtat. I això, com podreu veure, ho fem de diverses maneres, entre elles la de sumar esforços amb altres col·lectius de dones, perquè creiem que la nostra veu sola no arriba tan lluny. Totes juntes som una veu molt més forta, molt més potent, que ens fa aconseguir moltes més fites, la de fer actes diversos per posar en relleu i en referència a moltes dones i fer-les més visibles i moltíssimes coses més que us anirem desvetllant al llarg d'aquesta, mai millor dit, vetllada. Moltes gràcies. Molt ben resumit. Em sembla que s'ha entès estupendament bé. Perfectament. No? Si una persona... Tots sou dones, oi? Tots som dones que formem part de la Federació Empresarial i la Federació Empresarial és mixta. Són homes i som dones. Vale. I a dintre d'aquesta federació hi ha un col·lectiu de dones, com també hi ha un col·lectiu de joves d'empresa, de joves que tot just comencen en el món de l'emprenedoria i per tant també és un altre col·lectiu que forma part de la Federació Empresarial del Penedès i del Garraf. Aleshores, si algú ens pregunta quins requisits s'ha de tenir per entrar a formar part amb vosaltres, per exemple, quins requisits són? Per exemple, la primera que se m'ocorreix, té que ser del Gran Penedès? O sigui, té que ser de la comarca del Penedès o pot ser de qualsevol? No, pot ser de qualsevol comarca. Vale. Sí. Vale, no ho dic perquè que és del Gran Penedès, dic, potser que no sigui tot allò. Vale. Tenim associades i associats de totes les comarques de Catalunya. Vale, perfecte. I quins requisits són els que, per exemple... Els requisits, doncs, ser emprenedor. Tenir una empresa, ser un autònom, ser un empresari, aquests són els requisits bàsics. A partir d'aquí tu ja pots formar part de la Federació Empresarial. I quan formes part de la Federació Empresarial ja entres a formar part del col·lectiu de dones d'empresa, de joves d'empresa, del col·lectiu que treballa per la indústria, per la innovació, perquè tenim diversos sectors, diverses sectorials a dintre de la federació i cada una doncs, amb unes projeccions diferents, amb uns objectius diferents, però que al final doncs, tots arriben a estar agrupats en la mateixa fita i que arriben doncs, a uns objectius comuns, no? Que és el que actuem com de lobby, no? Diguéssim, les nostres inquietuds, les nostres projeccions les volem fer arribar més lluny i a partir d'aquí, totes juntes, no? El que dèiem abans, tenim molta més veu per fer-les sentir. Estar agrupats amb vosaltres, això vol dir que tots els membres de l'associació, diguem-ho així, o de la federació, tots a la llarga treure algun profit, suposo. Totalment. Estan aquí doncs, a nivell de fer networking, a nivell de fer més visibles les seves empreses, de fer aliances entre les diverses empreses que hi ha dins de l'associació, i aquestes aliances no tenen que ser pas del mateix sector, sinó que es poden aliar empreses del sector de la construcció i del sector de la innovació o del sector tecnològic,
i això produeix una riquesa tremenda i enorme en quant al desenvolupament de totes aquestes empreses, una gran projecció de futur, i això doncs, és el que pretenem, no? I per exemple, doncs, de la mateixa manera doncs, que ja pot haver aquest enriquiment, també hi pot haver una suma de forces davant de problemes en concret, no? Com pot ser, doncs, en el cas del nostre territori, el tema dels peatges i l'eix del Garraf, posem a l'exemple, entre molts altres, però ara aquest perquè m'ha vingut en ment ara mateix. I aquí sí, doncs, que sumem forces. Quin és el paper de la dona en el món empresarial? Com ha anat canviant, no?, amb aquests anys? Molt, no? Molt, però en realitat si nosaltres mirem al llarg de la història tot el que la dona ha portat a la societat, també ens adonarem compte de que és el que realment seguim aportant i el que beneficia actualment a les nostres empreses, no? O sigui, nosaltres hem sigut sempre les dones conciliadores, hem treballat per un bé comú, hem treballat en comunitat, som persones que tenim unes habilitats ni millors ni pitjors. Són les habilitats que tenim com a dones, que si tots ara anem pensant, segur que ens van venint al cap, no? Tenim una visió a l'hora de mirar tant el detall com una visió general de les coses, una visió de dones. Tot això és el que nosaltres aportem a les nostres empreses, juntament amb les habilitats que també tenen per altra banda els homes. O sigui, nosaltres creiem en la suma de totes aquestes habilitats perquè realment l'empresa prosperi, sigui un espai on ens hi sentim tots millor i on la societat aportem el millor de nosaltres a la societat, que al final és el del que es tracta, de que aquesta suma d'habilitats, aquesta suma d'interessos ens porti a tenir una societat en la que tots visquem millor. Per què costa tant que el públic ho vegi, això que dius? Perquè nosaltres ho podem veure, no? Som dones també i ho veiem, però per què costa tant, trobo jo, no?, que tothom ho pugui veure? Realment és una pregunta que també ens fem nosaltres i que per això existeix aquest col·lectiu que tenim, no? Perquè realment intentem o fem moltes accions perquè es faci visible el que nosaltres aportem, el que els homes també els hem de donar a conèixer. O sigui, forma part també d'una responsabilitat nostra, abans com deia la Patrícia, no? Que tot també parteix de com nosaltres ens movem a la nostra vida, no? I sí, és un bon moment. De totes maneres han canviat molt les coses des de fa uns anys cap aquí. Ara cada vegada doncs, es valora molt més la dona dintre l'empresa, es té més en compte els hàndicaps que nosaltres tenim com a dones, com a mares de família. Estem en un moment que encara hem de lluitar i hem de fer moltes més coses, però sí que és veritat que anem avançant amb totes les accions que tant el nostre col·lectiu com altres col·lectius, la veu que nosaltres anem posant també a moltes dones, i que això és un degoteig que va sumant i que al final, doncs, esperem arribar que un dia no hi hagi la necessitat de que hi hagi el nostre col·lectiu. Helena, quins reptes té les dones a les empreses? Doncs mira, agafant el que ha dit la Patrícia abans, el que ara explicava la meva companya, hi ha molts reptes com a dones que tenim en el món de l'empresa, però per mi hi ha un que és essencial, que és que confiem en el nostre potencial. I això està relacionat amb totes aquestes creences, no?, que tenim sobre nosaltres, que moltes d'elles venen heredades en aquesta motxilla, i trencar tot això no és tan fàcil. Aleshores, per mi seria aquest gran repte, és creure que tenim el potencial per poder assumir reptes professionals al igual que assumeixen altres homes o altres companys, creure que si no tenim les eines les podem anar a buscar, i és un valor que tenim les dones, i això es veu, no?, en el nostre col·lectiu, aquesta sororitat que tenim s'ha d'alguna manera aprofitar, i per mi molt important. Evidentment també assumir responsabilitats o estar en llocs on es prenen decisions, no? Tu també preguntaves, per què costa tant? Sí. Jo penso que costa tant perquè moltes vegades no ens permetem, no? Precisament perquè també hi ha una part de la conciliació familiar que evidentment l'hem de d'alguna manera, no m'agrada la paraula lluitar, però hem de
ajudeu-me, no és lluitar, però què seria? És que no m'agrada lluitar. A mi la paraula lluitar no Però m'agrada. s'han de buscar les Manejar-la. fórmules. Jo Sí, penso que s'han de exacte. buscar les Manejar-la, fórmules exacte. més adequades perquè realment no surti ningú al final perjudicat, Exacte, no? exacte, O sigui, exacte. que sempre toca el rebre a la dona. I aquí, Sí, perdoneu-me, jo ho veig molt a les empreses i perquè faig formacions als equips, em fixo molt amb les paraules, no? I el llenguatge, tu estaràs d'acord, Patrícia, és essencial. És essencial per començar a canviar i a crear, no? Jo Total. ho detecto molt quan una dona diu no, és que a casa el meu marit m'ajuda. No? Aquí ja ens està donant informació. No t'ajuda. En tot cas, són tasques que compartiu i aquí jo crec que un repte que tenim com a dones és saber dir que no o saber demanar ajuda, posar límits, no creure que tot està... que tot és la nostra responsabilitat. Sí que és la nostra responsabilitat dir-li a la nostra parella escolta, mira, jo ara tinc aquest repte professional i m'agradaria que tu t'encarreguessis D'això, d'aquesta de- part. O, clar, i tu abans deies, no? Responsabilitat. A mi m'agrada molt parlar de on posem el foco, posem l'energia. Total. I estic molt d'acord amb el que tu deies. O sigui, tu tens una situació, un problema, un repte, i tu et pots enfocar en tot allò que no depèn de tu i posar-te en aquest modo víctima, o pots agafar i dir, vale, d'això que m'està passant, què està dintre del meu cercle d'influència? Què puc fer jo o què puc deixar de fer? A mi m'agrada molt aquest concepte. Vale, tinc aquesta situació, tinc aquest problema. Potser haig de pensar en què hauria de deixar de fer, perquè moltes vegades aquesta informació ens ajuda a trobar estratègies... Deixar de fer és com descarregar una mica la motxilla, no? Sí. Sí. O mira, una altra pregunta que llanço també perquè al final les dones ens puguem fer o tots els que ens estan escoltant. Sí, Helena, està molt bé això, Si sí. jo tinc un problema, algú que m'està inquietant, algú que m'està preocupant, et pots fer la pregunta de què hauria de fer o deixar de fer per empitjorar? Ojo, Sí. Què hauria de fer o deixar de fer per empitjorar? Evidentment, després no ho fem, però segurament ens donarà informació. Total. Pues a lo millor, què hauria de fer per empitjorar? Pues voler assumir-ho tot a casa. No demanar ajuda. Aleshores saps el que no has de fer. Exacte. Claro. Sí. Que dona És un informació. enfoc, no?, que suma aquest concepte que explicava la Però Patrícia. això costa de fer, Sí. Ja, perquè tenim... No sé. Jo tinc una pregunta per les tres, vaig a intentar fer-la en català. És, si alguna dona nos està escoltant i vol pertenecer, com es diu? Pertànyer al vostre col·lectiu, què té que fer? O sigui, vosaltres l'assessoreu o no? Com és això? Bé, la dona que vol pertànyer al nostre Pertànyer. col·lectiu només té que posar-se en contacte amb nosaltres mitjançant les xarxes socials, el nostre Instagram, que és @donesdempresa, o mitjançant la pàgina web de la FEP, que és fep.cat, fegp.cat, i allà doncs, trobarà tota la informació per poder-se, doncs, per formar part d'aquest col·lectiu. Que us ajudeu i tot Que això, ens no? ajudem totes. Hi ha un caliu superespecial, és un caliu maquíssim el que creem entre nosaltres, perquè les unes ens recolzem amb les altres i totalment doncs, és una cadena, una xarxa magnífica. S'estableixen unes sinergies meravelloses. I aquí volia dir una paraula que a mi m'agrada moltíssim, que és una paraula amb la qual doncs, ara hi ha un grup justament a Barcelona, aquí a Barcelona, que està lluitant molt perquè aquesta paraula cada vegada tingui més visibilitat. I sobre el que comentava l'Helena, el que comentaves tu, Patrícia, és la paraula corresponsabilitat. Aquesta paraula, M'agrada moltíssim. sí, dir-vos que és la que hauríem de portar a terme cada dia, de la mateixa manera que agraïm, com deies abans, no? en el teu espai, Patrícia, doncs la paraula, el poder ser corresponsables. Aquesta cooperació conjunta a dintre de la casa a nivell de conciliació i tot plegat. Aquí arribaríem molt lluny. Des dels petitons, des de les famílies, des dels adults, des dels adolescents, des de tots. M'ho veiem Una feina emocionat. conjunta. O sigui, no seria cooperar, sinó que seria ser Ser corresponsable. corresponsable. És molt diferent, eh? Sí. Sí. Cooperar És totalment diferent. a ser corresponsable és molt És diferent. Molt bona Està això, molt bé. aquesta paraula, eh? És una paraula més oberta, més lliure, més voluntària de predisposar-te i que no t'obliga ni et lliga res, sinó que és quelcom que ha de sortir de la pròpia persona
en l'evolució que fem, no?, com a societat, en el nostre dia a dia i cap a on hem d'anar. I no marca homes i dones, sinó que engloba totalment. Uneix, persones. Sí, uneix tothom, a tothom. I també aporta aquest punt de compromís, no?, al final. Sí. Totalment. Vull dir, jo em comprometo perquè entenc que tinc una quota de responsabilitat amb això o amb aquest repte que tenim aquí davant. Està clar, Exacte, sí. perquè a la societat som 50-50 i ha de ser així. Si som 50-50, doncs hem d'evolucionar cap a aquesta corresponsabilitat, no? I de fet, Una cosa, Eva. No, digues, et Vull dir deies. que de fet en els nostres actes, els que organitzem, també el que volem és que vinguin homes. Que el que volem és això, és aquest compartir, aquest sumar i trobar estratègies, solucions als reptes que tenim, que no són pocs. Encara en venen Independentment del gènere. Potser s'espantarien, si veuen a dones tan potents, Vamos. potser alguns s'espantarien, no? No, però potser també, Alguns moltes vegades és veritat que és una informació que ells desconeixen. O sigui, serà per falta de responsabilitat o no, però que sí que és cert que jo penso, i pensem nosaltres, que si ells d'alguna manera ens poguéssim apropar tots més, potser també quedarien parats, no? Dirien, ostres, doncs, què estem fent amb les nostres dones que no les estem escoltant, no? I necessitem trobar aquest punt, no?, de trobament entre tots per poder tirar endavant tot això. Jo tinc dues preguntes i te les faré a tu, Eva. Aviam, podeu respondre qualsevol, Una d'elles és que, com a federació, no com a persones particulars que esteu dintre de la federació, com a federació, al final, quins objectius té la federació? Els objectius finals de la federació. És a dir, cap a on aneu? Quins objectius us heu plantejat en el futur, per exemple? Jo penso que aquesta pregunta us la respondrà molt més bé la Sílvia que jo. Ah, sí? Pues vinga, Sí. No, segur, jo ho deia als tres, segur que qualsevol. totes, que la Eva també en té gran part de resposta, però bé, sí que l'objectiu final, no, és arribar a aquesta societat igualitària, sostenible i justa que tothom desitgem, perquè penseu que dintre la Federació Empresarial, per primera vegada en tota la història de la Federació, tenim una presidenta, que fins ara doncs, tot eren presidents, per tant això ja és un pas endavant. Penseu que la junta directiva, que està composada per unes 50 persones, la meitat són dones i la meitat són homes, o sigui que és una junta directiva totalment paritària i que hem d'anar per aquí. Per una banda, això, i per l'altra, doncs, evidentment, per enriquir el territori, per donar molta més visibilitat a totes les empreses i a tots els emprenedors i emprenedores que en formen part i també, no, per evolucionar conjuntament doncs, cap als nostres objectius i cap a les nostres queixes i a les nostres demandes i perquè les institucions ens puguin fer molt més cas davant de tot el problema que se'ns pugui presentar. No? Catalunya és de capdavantera amb això? O no? Què et sembla? Amb associacions empresarials. Home, Catalunya té té moltes un pes fort. associacions empresarials i un gran pes. Sí, Catalunya. No ens podem queixar. Molt bé. Totes les que esteu en l'equip directiu, diguem-ho així, les que esteu en el capdavant, totes teniu una funció predeterminada? Cadascú se n'encarrega, una s'encarrega d'això, l'altra d'allò? O és tots que feu el mateix? De fet, o sigui, la logística diària de cada una de vosaltres convergeix de que cada una fa lo seu o totes feu... Nosaltres treballem conjuntament, el nostre nom com a grup és Grup Impulsor, nosaltres ens autoanomenem com a Grup Impulsor i sí que tenim les nostres reunions periòdiques, cada vegada que nosaltres doncs creem un acte, l'hem de desenvolupar, llavors és quan ens trobem i nosaltres prenem les decisions de la responsabilitat de cadascú de l'acte, perquè és cert que nosaltres tenim les nostres pròpies empreses. Llavors això ho fem perquè creiem en aquest projecte i perquè creiem que això arribarà algun dia o altre a un bon fi, però també ens pren molt de temps. I llavors, bonament, ho anem fent com podem, que estem bastant sincronitzades i aquí estem una representació de 3, som un grup una mica més ampli, però que no tenim una tasca que ens identifiqui a cadascuna de nosaltres. No. És un treball en conjunt. És un treball conjunt, som un grup sí. totalment transversal i, evidentment, com ha comentat la nostra companya Eva,
doncs cadascuna té la seva empresa, cadascuna té la seva feina i evidentment doncs fem el que podem en el moment en què podem, i quan no va una en un lloc hi va l'altra, i quan una a la millor es pot abocar més en una activitat doncs s'hi aboca més i una altra no s'hi aboca tant, però la veritat és que és un grup molt maco, que estem molt ben avingudes i que, escolta'm, ojalà tots els grups fossin així, la veritat. Quantes sou en Ara aquest som grup 8. impulsor? Ara som 8. Ara som 8. I jo tinc una pregunta que aquí, no sé si a Catalunya o a tota Espanya, no ho sé, què penseu? Jo he tingut una empresa i la vaig tancar fa 2 anys i vaig viure que no se ayuda molt al emprendedor. No, es que es como todo el rato es pagar, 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 y estás así y venga, venga. Entonces, no sé cómo lo veis, porque no se ayuda mucho, ¿no? A la parte, el emprendedor, o cómo lo vivís. En España y en Cataluña es una realidad. O sea, si quieres montar una empresa, todos los trámites que tienes que hacer, bueno, terrible. En Francia, en 2 días, si no me equivoco, igual ya tienes la SL o, ¿verdad? No. La sociedad. Aquí es un drama. Es un drama y luego, además, parece que o sea, yo, por ejemplo, ahora mismo estaba viendo, y me da igual, porque estoy aquí en Abierto, soy yo misma, estoy mirando hasta una LLC, hacer algo para Estados Unidos, porque no te ayudan aquí, ¿no? No. Aquí no nos ayudan. Luego, pues como tú bien dices, los impuestos que tienes que pagar como autónomo, los impuestos que se tienen que pagar como empresario, realmente ahora mismo ser emprendedor o ser empresario es un reto grande. Es un reto de valientes. Sí, total. Y surfear bien. Hay que surfear mucho, hay que caerse, hay que levantarse, y por eso la federación y nuestro grupo, en este caso de colectivo de mujeres, también intentamos dar apoyo, asesoramiento, formaciones, porque te sientes muy solo muchas veces. Tanto si eres emprendedor como si tienes un cargo directivo. Sí. Realmente es un gran reto. O sea, que todo el mundo que quiera y se lo esté planteando, acude a vosotras. Sí, bueno, però a veure, nosaltres tampoc no som la panacea, o sea, no sé. claro. No es que la panacea, Ahora. pero que eso, a ver, Sí, al final cuando un grupo se une por un mismo fin, o sea, el camino juntos es mucho mejor. Mucho más llano. Entonces es bueno, nos ayudamos, crean sinergias, Sí, ¿no? total. Bueno, Perquè ja com faràs un que- congreso, ¿no? Podem Sí. parlar en octubre, si no me equivoco. Sí, esto totalmente. Eh, Però, bueno, antes sí. acabar de contestar la pregunta de la Patricia. Patricia, nosaltres el que fem és això, no? És tenir més força per acudir a les institucions, Això mateix, sí. perquè aquest tema ja és institucional. I llavors el que volem fer és fer-nos escoltar més, no? I cada vegada que estem en contacte amb les institucions li transmetem totes les nostres inquietuds. I això és molt important. I n'hi ha algunes que ens han fet cas ja. Claro. N'hi ha algunes que ens han fet cas. I més. I algunes, sí. I algunes que sembla que no ens en fagin, però després al cap d'un temps ens tornen a preguntar i veiem que ens comencen a fer també més cas sobre aquells temes. I aquest tema que has tocat tu és molt punyent. A nosaltres ens té molt preocupades i preocupats a nivell de la Federació Empresarial, perquè fem tot el que podem. La veritat, el que diu l'Helena, fem el màxim, donem assessorament, fem formacions, però no n'hi ha prou amb això. Ens han d'escoltar des de més amunt. Clar. I si des damunt no es fa la feina ben feta, nosaltres tampoc no la podem acabar. És així. S'ha de fer una bona feina de camp, perquè és veritat que no totes les empreses som iguals, a més. O sigui, aquí a Catalunya tenim un teixit d'empresa, de petita empresa, d'empresa familiar, que ha sigut una empresa que ha sostingut durant molt de temps la nostra comunitat i que ara mateix està patint molt. I ara estem patint molt les petites empreses. Sí, jo tenia una pregunta lligada amb això, de totes aquestes empreses familiars que estan desapareixent. Clar. I més que desapareixeran. Abans les empreses duraven 100 anys. Ara, estadísticament, duren 15. És que són tantes dificultats les que s'han d'anar superant. No hi ha un superant. acompanyament, hi ha una fiscalització per part de les institucions i necessitem un acompanyament que ens ajudi a poder tirar endavant. Ja com a emprenedors ja tens el repte com a empresari de quan comences una nova empresa, i en aquests moments no només és el començar, és seguir-la, perquè estem en un moment que és complexa
doncs, si tinguéssim un acompanyament, que en moments determinats, que tens persones de baixa, que abans en parlàvem, que tens, això suposa per una empresa petita, bueno, pot suposar el tancament en alguns moments. Aquest tema que has tret tu abans de les baixes. És terrible, és terrible. El que és cert que també ens trobem a la federació, compartim també totes aquestes problemàtiques i anem, a la federació ens aporta i nosaltres des de Dones d'Empresa intentem aportar les eines perquè puguem seguir endavant, però no és un camí fàcil. Com a grup impulsor, us heu trobat alguna vegada amb alguna problemàtica, per exemple, de que tingueu que fer, no sé si és la paraula exacta, fer fora amb alguna empresa o amb alguna persona responsable per lo que sigui, per motius X, no? Com a grup impulsor, No. Jo no recordo. Per exemple, alguna cosa que, per exemple, no sé, ho hagin fet o que no estigués dintre de les vostres pràctiques o dels vostres objectius i hàgiu tingut, no ens interessa i l'hàgiu tingut que fer fora, no? No. en principi no. És que jo crec que les persones que volen implicar-se ja tenen els mateixos valors, necessitats, inquietuds. Ja estem alineats i alineades. La vibración. Eso. Es la vibración. Sí. Eso. És que si venís a l'acte, sisplau, si veniu a qualsevol acte que feu, veureu quina energia... Quan us feu aquests actes? Quan estan previstos els actes? N'hi ha molts. Bueno, no sé, anem per l'ordre, o vaig al congrés... Ara hem fet la triangular. Helena, si ho vols comentar tu. Va, no, la triangular tu, jo vaig al congrés. Vale. Vinga, va. Doncs sí, mira, recentment, ara el dia 9, el divendres vam fer la triangular, que la triangular és la trobada amb altres col·lectius, en aquest cas són 3, per això el nom de triangular, amb el col·lectiu de les dones de Berga, del Berguedà, de l'Associació Empresarial de Berga i les de l'Associació Empresarial de la Noia, de la part d'Igualada i zona del voltant, amb nosaltres, en Penedès Garraf. Aquest any ens va tocar ser nosaltres les anfitriones, ho vam fer a Vilanova, al Museu del Ferrocarril, i la veritat que va tenir un gran èxit, va ser un dia molt maco, amb unes activitats molt boniques i que bé, que es tractava d'això, de fer networking, de conèixer empreses de fora del territori, que això hi va ser la manera, no?, de contactar amb proveïdors, clients diferents dels que tenim allà, perquè a vegades dins el territori no es cobreixen totes les necessitats que creus que necessites, no?, o que pots obtenir. I això va ser una manera molt maca de passar un dia bonic, que no era un dia lúdic en plan de fer festa, sinó que va ser un dia de treball. Va ser una jornada de treball i que totes vam sortir amb una motxilla molt plena. Vols dir que es fan contactes entre vosaltres de totes les coses que puguin haver-hi de clients vostres que pot servir per nosaltres fer alguna cosa o alguna cosa així. Exacte, i va ser un dia molt productiu i és el tercer any que ho fèiem, aquest any ens tocava a nosaltres, però l'any anterior ho vam fer a Igualada, ens vam trobar una altra vegada els 3 col·lectius i l'any anterior es va fer Berga, que va ser el primer any que ho vam començar. Podria ser que hi hagués alguna empresa que per la seva idiosincràsia pugui oferir més coses que no per rebre? És a dir, potser, per exemple, no sé, ara poso el cas per exemple, aquí, mira, en el Mesó de Ràdio, Mesó de Ràdio. Jo vaig a una reunió, jo soc empresària, tinc la ràdio, jo el que puc oferir és que els meus contactes que tinc per allà, que són iguals com jo, que tenim una petita empresa, diguem-ho així, puguin fer publicitat en el meu programa de ràdio, per exemple. Però jo sí que puc oferir-los amb ells una cosa bona per ells. Però a mi què em poden oferir que a mi em pugui interessar? És a dir, el que vull dir és que si hi ha empreses que, per exemple, poden donar més que rebre, o altres que reben més que donen. No va per aquí la cosa. No. Es creen sinergies, no? Sí. I potser jo et dono a tu, però després et rebo d'ella. Exacte. No? Al final és un... Vale. Sí? Sí, és més així. No es mesura d'una manera objectiva, perquè realment potser ara estàs donant i d'aquí un any rebràs molt i això va depenent també de com es va movent la necessitat. Sí, és així. Totalment. Metafísica. Da igual de dónde venga, yo ayudo hoy y ya me vendrá si me tiene que venir. Sí. Por otro lado, ya recibiré. Ja recibiràs. Todo lo que se da vuelve de una manera o de otra. Està molt bé.
això que estem organitzant, podríem dir-ho, pel no? dia 19. Claro. I tant, sí, i tant, digueu. Ai, sí, bueno, Joana, tu també hi ets... Pel dia 19 Clar. de juny també farem una reunió de sinergies. 19, jo vull... 19 de juny és dijous, no? Dijous. Jo vull anar-hi, es diu? Sí. Jo vull anar-hi, Molt bé. allà. Pues Vale, Ens pues estarem aquesta- encantades. Ja t'ho dic. Vinga, juny. 19 de juny. Sí. Vale. Quina hora? A quina hora? A les 6. A les Sí, 6. a les 6. A les 6 vinga, a les hores. 18. Vale. A quin lloc? A quin lloc? Quin lloc? Ah, mira. A l'Hotel Miramar. Vale, també, vinga. De Miramar? Ah, sí? Molt bé. És Molt bé. una ocasió, no?, també per obrir, Exacte, per és conèixer. Per obrir-ho a gent de Barcelona. Exacte. Molt bona ocasió. Sortim del Gran Penedès, Exacte. venim cap I a fer aquest Barcelona networking. i farem aquest networking. Ah, està Y molt después bé. potser ens anem molt enllà, però és que jo quiero hablar de mi libro, no és broma. Clar. El congrés. Després, el congrés aquest. A l'octubre. Sí. I a la nit. A la nit, Bueno, digueu el vosaltres. congrés. Sí, Que jo me'n digueu. recordo que vam parlar sobre un congrés. A Quan veure, vam estar a la televisió. Sí, quan vam estar a la Vam parlar televisió. d'un congrés, però que em sembla que no s'ha fet encara. No, Encara no, Ah, vale. perquè llavors s'havia acabat de fer. Vale. Justament. Exacte, vale. O sigui que ara es farà el dia 24 d'octubre. Fins al D'octubre, 24 vinga. d'octubre no tenim... Ah, sí, com que va ser el D'aquest novembre, any. és que ho havíeu Ah, acabat de fer, per això. Vale, Exacte. exacte. Sí, sí. No però abans tindrem del el congrés ve la... Abans del congrés, ara, el dia 12 de juny, Sí. ve la nit de l'empresa de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que la nit de l'empresa, doncs aquest any la farem al Baix Penedès, a Comarruga. Sí, i allà, doncs bé, és la nit per excel·lència, no?, on es donen els premis a les empreses, etc etc. I el mes de juliol, el 12 de juliol, ho dic bé? O l'11? L'11 de juliol té 11 de juliol, lloc... divendres. Que és un divendres, té lloc la trobada de dones d'empresa. No pareu, ja ho veig. Ja, va, Això m'agrada va, moltíssim. va, És un sopar... Dones, això és Voltant molt de maco. vinyes, al voltant, o sigui, voltant Uah. de vinyes, Aquest és un amb una sopar que ens homes, trobem, que També- ens trobem també les venen dones homes, també? d'empresa, Sí, sí, sí. que normalment, Sí, sí. bueno, sempre tenim una convidada especial, que aprofitem totes les nostres trobades per sempre inspirar-nos, aprendre i obtenir... Doncs, O sigui, què hem de fer nosaltres per venir allà? Per Ja. exemple, a veure, la Joana, la Patricia i jo. Us ho tinc que passar jo. Us ho tens que passar. Va, Bueno, perfecte, cada res. una ofrecemos algo. Passat, exacte. Aportamos Claro. algo. Cada uno podemos aportar muchas cosas. Sí? Todos, claro. Claro. Es Va, crear. Claro. Perfecte. Y ya vamos al congreso. Venga, congreso. Vinga. Va, 24 Elena. de octubre. Sí, perquè... 24 de octubre. Esto tiene relación con lo que tú decías, ¿no? A ver, Emprender o ser directivo es muy difícil, te sientes solo. Pues el congrés que organitzem nosaltres és una molt bona ocasió per poder passar tot un dia amb expertes, perquè invitem a dones que són referents en el seu sector, en el que abordem diferents temàtiques al voltant de l'empresa. Temes financers, temes de màrqueting, innovació, recursos humans o talent o persones. Què més? Experiència. Innovació, Experiències. tecnologia... I surts d'allà amb una motxilla plena d'idees, d'inspiració i tallers també fem. Oye, taller. Tallers de quin tipus, tallers? Els tallers? Diversos, poden ser de creativitat, de relaxació, de parla, mil i una coses. Taller d'escacs, per Oratòria. exemple? Un taller d'escacs, per exemple? No. Mira, tú haces uno de Tot escacs, relacionat amb l'empresa, claro, y yo hago uno de crecimiento personal. Podríem Ja està, fer claro. pensament Gratuito. estratègic Sí, sí, amb sí. l'escaig. És que tingues en compte que l'empresa i els escacs hi ha moltes coses relacionades, I tant. Vull dir, perquè jo m'he dedicat tota la meva vida aquí professional, a part dels mitjans aquí de comunicació, he tingut una escola d'escacs. I a l'escola d'escacs, doncs, bueno, doncs, tota la vida aquí m'he dedicat i, evidentment, la relació entre els escacs i l'empresa és molta, I amb la part de les emocions I també. també, eh? sí. Sí. Pues venga, pues hacemos un taller Vinga, ahí. va, hacemos un taller. Venga, yo hago el taller hacemos un de taller, vinga, va. raíces que sanan vidas que florecen. Me parece perfecte. Ya está. Vinga. Vinga. Bueno, escolteu, res, ha sigut un plaer veure qui teniu aquí. Igualment. Està molt bé. Qué buen rollo. Jo Gràcies. crec que poques coses ens hem deixat en el tintero, Suposo, algunes cosetes. Algunes, però ja n'hi ha més. Ja n'hi ha més. Sí, bueno. Escolteu, Molt bé, doncs gràcies. moltes gràcies. Gràcies. Molts èxits i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Continuem. Qué buen rollo, Esteu escoltant Finestres, Picos i Piràmides amb Joana Alberti, Patricia Barrio i Abel Segura.